Ritme quasi militar, marxes marcials, moviments en sincronia perfecta. Això definís la banda d'Ucraïna que acaba d'arribar a Castelló. Això és algo de los cosacos, de, digamos, militar ucraniano antiguo. I els participants són molt joves, perquè a Ucraïna s'estudia en l'escola de música des de xicotets de manera gratuïta. Són escoles que es comencen de xicotet, però ja es comença una disciplina que la podem veure, no? La disciplina dels europeus contrasta amb la dolçor de l'Orient. Venen de Japó i desperten entusiasme. Son críos jóvenes y con mucha ilusión y fenomenal, muy bien. Pues a mí me encanta, está muy chulo todo, la verdad. Cada dia a Castelló es pot veure l'actuació d'una de les 6 bandes internacionals fins diumenge, quan actuaran els 300 músics i ballarins tots junts a l'escenari.